avui us ensenyaré un conte il·lustrat que es diu Quasi, que és d'un autor il·lustrador que té un parell de contes més d'aquesta sèrie, també en aquest estil. Aquest conte també és d'aquells que serveix a adults i grans per entendre algunes coses que els hi passen als nens. I ens explica que en Ramon és un nen a qui li agrada molt dibuixar, que dibuixa a qualsevol moment, a qualsevol hora, a qualsevol lloc. Llavors ell simplement dibuixa coses que veu. I què li passa un dia que està dibuixant aquestes flors i ve el seu germà gran i se n'en riu, perquè li diu que no, el dibuix no sembla gens el que ell vol fer. No? I en Ramon s'enfada molt i llavors ja no vol dibuixar, perquè ell se n'adona que els seus dibuixos no són exactament el que ell veu. No? I llavors diu, molt bé, doncs em rendeixo, diu, no sé dibuixar. No? I llavors el que passa és quan ell segueix estripant els dibuixos perquè no creu que no li surten bé, la seva germana petita li diu, me'ls puc emportar aquests dibuixos que tu tens arrugats aquí a terra? I li diu, per què? Diu, estan molt malament, jo no en sé de dibuixar, no? I llavors la seva germana li ensenya que té tots els seus dibuixos arrugats penjats a l'habitació, no? I li diu, i com és que tu vols els meus dibuixos que no estan bé? I perquè el nen li diu, jo volia que això fos un gerro. I li diu, ah, d'acord, però a mi em sembla un quasi gerro amb flors, i per tant em sembla molt maco, no? I llavors el nen diu, ah, d'acord, potser no puc fer un gerro amb flors, però un quasi gerro amb flors sí que el puc fer, no? I se n'adona que els seus dibuixos sí que semblen quasi, d'acord? No és perfecte, però és quasi, no? I llavors diu, d'acord, mira, en Ramon es va sentir lliure i amb energia i ho va veure tot quasi. I va començar a dibuixar sense pensar-hi, només fent el que li sortia. I llavors es va adonar, doncs, que mira, que havia fet un quasi arbre, un quasi casa, un quasi vaixell, un quasi peix i un quasi sol. I llavors, fent quasi dibuixos, ell se sentia fantàsticament bé i va seguir dibuixant. I després va seguir dibuixant i va seguir escrivint, perquè no sabia si escrivia quasi poemes, però ell estava content. No? I llavors al final, diu, un matí de primavera, en Ramon va tenir una gran sensació. Era una sensació que ni els quasi poemes ni els quasi dibuixos podrien expressar. I va decidir no expressar-la, només sentir-la. I en Ramon va viure quasi feliç per sempre més, perquè evidentment va descobrir que no calia que les coses fossin perfectes, sinó simplement com et surten, no? I el conte, evidentment, es diu Quasi, i ensenyen als nens que no cal fer les coses perfectes, que simplement fer-les com un les sent, no? I això és molt, molt interessant explicar-ho als nens, perquè en aquest cas del dibuix hi ha molts nens que simplement no s'atreveixen a dibuixar perquè pensen que no ho fan bé, no? I en els pares també per intentar valorar l'esforç o el que senten els nens en relació als dibuixos. I aquest conte en concret explica molt bé això. Aquest és un llibre molt, molt, molt diferent. Aquest és un llibre de coneixements, que és potser un que no n'hem ensenyat cap. El que té d'especial és que està fet amb moltes finestretes i amb molt material molt, molt espectacular pels nens. Veus? Aquí ens explica on estan els nens abans de néixer, com els nens els poden veure per ecografia, i aquí tenim tal com està el nen a dins de la panxa de la mare, i és que està ficat en líquid, que suposo que ho veieu, que aquí si el movem fins i tot el bebè es va movent. Val? I aquí ens explica una mica el naixement, i aquí tenim el nadó quan surt de la panxa de la mare, que plora. Als nens els agrada molt treure'l d'aquí. Llavors ens explica una mica els canvis físics que experimenten els nens amb els anys. 3 anys, 5 anys, 10 anys. Una mica també ens explica el cos humà amb els diferents aparells. Aquí tenim els músculs, com es posen més prims o més gruixuts si movem el braç, com a darrere el que veiem de la mà hi ha aquests ossos tan petits que hi ha a la mà, com és el crani. Una mica aquí què passa quan respirem,
que els pulmons es fan grans i després més petits. I aquest, que també és molt divertit, ens explica una mica què passa amb el menjar. Això són els cinc sentits. Tenim els trossos de menjar que van fins a l'estómac, que després es fa una bola, que pots que baixa pels budells i que finalment surt com sabem tots d'aquesta forma. Aquesta pàgina també els agrada molt als nens. El cervell. Aquí una mica ens explica que en funció del que nosaltres sentim i pensem, tenim una expressió de cara diferent. Veus? En aquest moment aquesta nena està enfadada per alguna cosa que pensa o que li passa i la seva expressió és d'enfadada. Aquí està trista perquè algú s'ha mort i té una expressió trista. Aquí està contenta i està contenta. Això és una mica els cinc sentits en els que podem veure que tenim la vista, l'oïda, l'olfacte i aquí tenim diferents coses per entendre aquests tipus de sentits. Aquí tenim la llengua i com es percebeixen els diferents gustos. És un llibre per anar explorant, treballant. Aquí tenim unes del nen i la nena, una càries, que són com aquests miners que van picant i van fent forat. Això és molt divertit pels nens, per explicar-los que s'han de raspallar les dents. I aquí una mica explica què passa quan estan malalts. Aquesta nena en concret té la varicel·la. I aquest d'aquí el que li passa és que ha pres molt el sol i se'ns ha posat vermell. Ens explica una mica què és la febre, què és el que fa la pell, i aquí al final tenim una mica els nens i les nenes amb els diferents aparells, una mica per jugar així a veure què pot ser. I aquest llibre explica d'una manera molt gràfica, molt visual i a més molt divertida les diferents parts i sistemes del cos humà, que això pot ser des de nens molt petits de 5-6 anys que els pares els hi puguin explicar fins a nens més grans que realment ja entenguin com funciona el cos humà, que ja ho diu aquí, un llibre interactiu.